El projecte Worldwide és un projecte europeu en el que participa el grup d'investigació de biotecnologia enològica de la Universitat Rovira i Virgili, i el que tracta és de reproduir el que hi ha a la vinya dins del celler, d'una manera de que bàsicament se centra en els aspectes microbiològics, però s'ha fet un pas intermedi, que és l'element fonamental, i és que aquests microorganismes s'han seleccionat per tal de que el vi que es produeixi respecti per una banda el que són les característiques pròpies de la vinya i per una altra banda que s'asseguri que el producte que es farà és de qualitat. Els vins depenen amb una sèrie de característiques de qualitat, organolèptica, sensorials, etc. Depenen bàsicament dels microorganismes que desenvolupen la fermentació alcohòlica i la fermentació malolàctica que es fa després. Aleshores, aquests microorganismes, que són per una banda llevats i per una altra banda bacteris làctics, són microorganismes que existeixen de manera salvatge, però de la mateixa manera que aporten unes característiques positives, també poden aportar unes característiques negatives. Fins ara, el que s'ha fet és seleccionar només un microorganisme de cada tipus, és a dir, un llevat, normalment de l'espècie de Saccharomyces cerevisiae, i un bacteri làctic, que normalment és de l'espècie Enococcus oenii. No obstant, la diversitat microbiològica que hi ha al vinyet és molt superior, i el que tractem de fer és, de tots els microorganismes que hi ha a la vinya, seleccionar aquells que tenen característiques positives, però no solament d'una espècie, sinó de més espècies. Aleshores, el concepte novedós és que s'inocula un còctel de diferents llevats i de diferents bacteris làctics. I no solament aquells que estan seleccionats per fer la fermentació de cada tipus, sinó també aquells que aporten una sèrie d'elements que són fonamentals en després el que serà el vi. El projecte té com a objectius precisament el elaborar uns tipus de vins que, sobretot, respectin el que és la tipicitat de la zona. És a dir, aquest és l'element fonamental. I, a més, fer-ho d'una manera controlada. Fins a aquest moment, el que hem fet és, senzillament, una selecció de tots aquests llevats a partir d'un raïm que portàvem del vinyet, i aleshores, un cop els tenim seleccionats, el que queda és la prova de foc. Prova de foc que estem fent a l'actualitat, que és senzillament inocular, utilitzar aquests llevats per fer vins de tipus comercial. És a dir, uns vins que es fan en un celler, amb grans volums, és a dir, ja no estem fent volums de laboratori, sinó que estem fent volums de tipus industrial. I comparar-los amb els tipus de vins comercials que es produeixen en aquest llevat. És a dir, que nosaltres tenim, per una banda, els vins comercials habituals d'un celler i els vins que es produiran precisament amb els microorganismes que han estat seleccionats dins del projecte Worldwide.